Hola, sóc l'Albert i he vingut a parlar del Triangle Strategy. Benvingudes de nou a Parlem de Jocs. Avui farem la ressenya del que ha sigut un dels meus jocs preferits del 2022. Es tracta de Triangle Strategy, un joc desenvolupat per Artdink de la mà de Team Asano i que ha sigut publicat, evidentment, per Square Enix. Veniu, que us ensenyarem Norselia. Team Asano aplica el seu conegudíssim HD2D que tant va popularitzar amb Octopath Traveler i que també ha fet servir posteriorment a Live Alive. Ens trobem amb un RPG tàctic que agafa el gameplay clàssic de Final Fantasy Tactics, afegint l'ambientació i narrativa pròpies de la cançó de Gel i Foc, també conegut com Joc de Trons. El resultat és millor del que m'esperava. El joc ens ubica a Norselia, un continent format per 3 països, Fragua Helada, Dunálgida i Glaucoburgo. La història ens situa uns anys després de l'armistici de la Guerra Ferrosalina, que enfrontava els 3 països per aconseguir recursos naturals. Tal i com passa a Joc de Trons, a cada regió hi ha diverses cases o famílies, cadascuna amb les seves tradicions i interessos. El protagonista de la història és en Serinoa, hereu d'una de les cases vassalles de Glaucoburgo. La història es divideix en capítols, i tots solen tenir preludi, combat i postludi. L'argument és madur. T'ha d'agradar llegir i has de saber gaudir d'una narrativa molt ben construïda, on es tracten temes com el racisme o el fanatisme religiós. Els diàlegs del joc estan doblats i podem escollir entre anglès o japonès. No és apte per impacients i a vegades, si decideixes veure les escenes opcionals, hi ha una horeta de diàlegs entre combat i combat. Pots passar-ho tot superràpid mantenint premut un botó, però estima't una mica i no ho facis. L'aventura es desenvolupa en un ambient feudal i de fantasia, molt polític, ple de traïcions i girs argumentals que ens deixen fora de joc molt sovint. Cal sumar-hi que l'argument no és lineal i que hi ha diverses ocasions en les que ens veiem abocats a prendre decisions que condueixen a diferents realitats. És a dir, que en funció del que fem passarà una cosa o una altra. Sempre que s'hagi de prendre decisions, ens apareixerà la balança de les conviccions, que representa les diferents solucions en base a moralitat, pragmatisme o llibertat. A més, les decisions no les prenem a la babalà, sinó que sempre es porten a terme entre tots els membres del grup, votant aviam quina és l'opció preferida per totes. Abans de fer les votacions podem esbrinar l'opinió de totes les companyes, i sovint ens trobarem que tot el grup està en contra del que inicialment volíem fer, comportant que ens haguem de centrar en intentar que es voti l'opció central, que com a mínim evita el que menys volem. Tal i com passa a la vida real, tant amb les grans decisions com amb les petites, decidim el que decidim beneficiarà unes persones i en perjudicarà unes altres. No busqueu l'opció perfecta perquè no existeix. Com és d'esperar en una història amb múltiples ramificacions a la narrativa, hi ha 3 finals diferents més un de secret. L'elenc de personatges és molt gran i tots ells tenen el seu passat, família, personalitat i motivacions diverses. Ens trobem davant d'una història seriosa, que ens requereix dedicació i que ens sap recompensar amb satisfacció. En tot moment, tant si estem veient converses com a mig combat, tenim la fitxa del personatge a un sol toc de botó, amb il·lustracions genials i una petita explicació que ens recorda qui és. Els combats són llargs i la raó de ser del joc. Són de tipus tàctics, és a dir, es desenvolupen en un escenari organitzat per una graella. La posició i orientació de cada unitat s'ha de tenir en compte, ja que atacant un enemic a l'esquena tenim més possibilitats d'èxit que no pas atacant de cares, així com també ens afavoreix tenir més alçada per atacar amb més potència a les unitats que són a baix. A aquest sistema propi de jocs com Tactics Ogre o Final Fantasy Tactics s'hi afegeixen detallets propis, com que si envoltem un enemic per davant i per darrere, li farem 2 cops en un torn, o que podem interactuar amb l'escenari de maneres molt diverses, com fondre el gel, que l'element elèctric s'escampa per l'aigua, que el foc s'escampa per l'herba seca. Les condicions de victòria són molt variades i van més enllà de matar tots els enemics. Tant ens poden demanar d'arribar a cert punt, com protegir un personatge o evitar que explotin bombes amb un compte enrere. Comparat amb altres jocs similars, destaca la personalitat que té cada personatge, que no hi ha ningú genèric. Qui posis a lluitar determinarà com serà el combat, ja que les seves habilitats ens marcaran l'estratègia a seguir. El progrés dels personatges es basa en pujar-los de nivell i millorar-ne la classe i les habilitats, però no deixa gaire marge de maniobra per escollir coses, no podem donar-li un arc o una llança en Serinoa, per exemple. El joc prioritza l'estratègia per davant de tot, i ens ofereix totes les comoditats per poder pensar bé quina és la propera jugada. A la part inferior de la pantalla tenim una línia temporal on podem anticipar l'ordre dels torns. Seleccionant una unitat enemiga en podem veure el seu rang d'acció, podem fer un simulacre del que volem fer abans d'executar el torn,
I tot i totes aquestes facilitats, en més d'un combat morirem. Sí o sí, tard o d'hora morirem. Perquè encara que ho fem molt bé i que en sapiguem molt, com que anem avançant executant menys torns perquè ho fem molt bé a la primera, guanyem menys experiència, pugem menys de nivell i tard o d'hora els enemics tindran un nivell molt superior al nostre. Així que arribes a morir en algun moment sempre i és llavors quan recuperes nivells i et poses a l'alçada. Degut al gran pes argumental de cada unitat en aquest joc, no hi ha mort permanent com a Fire Emblem, així que no patiu per perdre la vostra unitat preferida, que seguirà disponible a la propera batalla. Com que els combats poden ser molt llargs, en cas de morir, conservarem l'experiència acumulada i a més recuperarem els ítems utilitzats. Algunes unitats de les que reclutem s'uneixen al grup forçades per l'argument, i altres en diàlegs opcionals, però també ens trobem amb algunes unitats exclusives de cada ramificació argumental, obligant-nos a passar-nos el joc fins a 3 vegades si volem aconseguir tenir a tothom en el grup. La rejugabilitat del joc és bastant elevada. Després de passar-nos el joc, podem fer un New Game Plus, on conservem el grup, el seu nivell i els ítems. El nivell dels enemics escalarà amb nosaltres, així que el repte seguirà a l'ordre del dia, no us preocupeu. A més, guanyarem la possibilitat de veure les diferents vies argumentals i els nostres punts de convicció per saber si estem decantant la balança cap a moralitat, pragmatisme o llibertat amb cada decisió. No només ens trobem amb les diferents variants argumentals i amb personatges exclusius de cada via, sinó que, a més, cada combat repetit es veurà molt diferent en tenir totes les habilitats dels personatges que arrosseguem de partides anteriors. El joc té 4 nivells de dificultat. Jo me l'he passat la primera vegada tot en normal i l'he gaudit molt, però per capturar aquestes imatges l'he posat en molt fàcil i us asseguro que el joc és super accessible per a tots els nivells d'habilitat i de coneixement, així que si sou noves en el gènere, no us espanteu que el joc us acollirà. A part de les escenes argumentals i dels combats, també hi ha moments d'exploració, en els quals ens movem lliurement pels escenaris i podem xerrar amb tothom. En aquests moments és quan ens podrem endinsar més en la història, així com recaptar informació vital tant pels combats com per a les respostes que són determinants en com es desenvolupa l'argument. Quan estiguem explorant o en el mapa on escollim els esdeveniments, podrem entrar al nostre campament, el lloc on gestionarem les unitats, les millorarem, entrenarem, comprarem equipament, farem una cervesa amb els companys... És el nostre centre logístic. Des del punt de vista gràfic, ens trobem amb un deliciós HD 2D. Podem rotar els escenaris per gaudir-ne de l'estil artístic, escollir si volem activar o no el desenfoc per la profunditat de camp o l'efecte vinyeta als marcs de la pantalla. Els escenaris són preciosos, amb molta atenció a cada detall, diverses floritures, tant a l'aigua com en els diferents efectes atmosfèrics, animacions i atacs als combats que encaixen a la perfecció. La interfície gràfica és molt encertada, la tipografia la trobo molt correcta per l'època del joc i el cos del text és llegible tant en portàtil com a la tele. Tot està emmarcat en un rendiment perfecte, pensat per gaudir-ho a la Switch sense preocupar-nos per res. L'àudio del joc m'ha agradat molt, és brutal. Les cançons ens ambienten a la perfecció en cada moment i el doblatge en anglès l'he trobat molt bé. La possibilitat de posar-ho en japonès serà un plus per a tothom a qui li agradi, però jo m'he sentit molt còmode amb l'idioma anglosaxó. Si només us el voleu passar una vegada, és un joc relativament curt, pel que podria ser, i en unes 30 horetes el tindreu fet. Però la rejugabilitat és molt alta degut als diversos camins argumentals, així que hi acabareu dedicant les hores que vosaltres vulgueu. A la Nintendo eShop hi ha la demo gratuïta del joc, on podreu gaudir de l'inici de l'aventura i, en el cas de que us agradi, la partida guardada es pot transferir el joc complet. Si decidiu a comprar-lo, tireu pel format físic, ja que el podreu trobar per 40 euros a les grans superfícies, mentre que si el compreu en digital segurament estarà a 60. En resum, ens trobem davant la nova cirereta del gènere. No li podem demanar gaire més, és un joc rodó. Si ens posem exquisits, podríem demanar que algun personatge fos invocador o la inclusió d'algun esdeveniment aleatori, però és demanar per demanar més. El joc és molt complet i és una passada. Fins aquí la ressenya del Triangle Strategy. Recordeu fer like si us ha agradat el vídeo i deixeu-me una mica d'amor en els comentaris explicant-me quina és la vostra opinió sobre els jocs amb una narrativa llarga, ja sigui en text o en vídeo. Què n'opineu de que us expliquin una història durant molta estona i no estigueu fent un gameplay actiu?
Us agrada o potser sou més aviat de jugar al FIFA? Subscriviu-vos si encara no ho heu fet i així no us perdreu els vídeos nous. Com sempre, moltes gràcies per arribar fins al final. Déu vos guard i visca el Triangle Strategy!